L'avi Salvador d'entre tots és el millor, passarà 1000 aventures tant de verdes com madures. La Caputxeta és una iaia, un jubilat al Patufet. Aquest començament és una mica pena, eh? A la tele ho fan així, eh? Seguim? Sí, sí. Som els nets de l'avi Salvador. En Salvador Ferrés? Clar. De veritat, que no coneixeu el nostre avi? Carxofes, cigrons, llenguado i carquinyolis. Què? Ah, sí, professor, sí que hi soc, sí. Ai... Observeu, la Caputxeta Vermella era una nena encantadora i ara és una iaia. Qui no es comprarà unes pastilles que retornen durant uns dies la joventut? Tothom qui les provi quedarà enganxat per sempre més i correran a les farmàcies tan bon punt sentin. Ui! I tu qui ets? Coi, el Patufet. Sí, Que no em creus? No, què et penses, que estic tocat del bolet? No, no, però que ens pots venir a ajudar. No. Ui, Patufet, a tu també t'han convertit en un vellet. Sí, filla, sí, mira com ens hem de veure. Ui, i vostè de quin conte és? No, senyora, no. A mi no em vingui amb cuentos. Flautista! Flautista? Flautista! Oh, sí, sé fer ballar les rates. I oi que saps fer ballar els nens? Oh, esclar, també sé fer ballar els nens. No tindries pas una musiqueta per fer ballar els vells? Va, podem provar. Turet! Turet, que ja no tinc edat, oi? Turet, que se'm deslloriga la carcanada. Quan el nostre avi ens explicava aquesta part de la història, jo em posava més nerviós.